avui, que és en Peyu. Sí senyors, ja el tenim aquí. Ole tu, sí senyor. Tot teu. Ole! Hola. Això fa nosa a mi, saps? No. Bé, ja m'han presentat, em torno a presentar perquè sempre m'agrada fer-ho. Jo sóc en Peyu, per tots aquells que no em coneixeu. Pels que em coneixeu també ho soc, que és una cosa ben tonta, però sempre m'agrada explicar-ho. Jo faré l'últim Parlament, per ordre de protocol, l'últim sempre és el més important. Doncs, res, no, només dir-vos que bona dia a tothom. Jo sóc català, molt català, a vegades penso poder estar massa, també si no fossis tan català estaries més bé. Allò, hòstia, com que hagués nascut a Extremadura, hi ha tants problemes, tanta tonteria, hòstia, tu, ja està, tomar pel cul tot, ja. No, però soc català, a casa vam fer un referèndum, els 3 o 4 de casa vam fer un referèndum tonto per veure si érem catalans o no ho érem, i va sortir que sí, que som il·legals, però catalans. Ja me'n recordo jo de petit, quan anàvem a Andorra amb els meus pares, que sempre anàvem a buscar tabaco i sucre, que no sé per què hi anàvem, perquè tots dos són diabètics i no n'hi ha cap que fumi, però ens paraven a la frontera i sempre, ¿algo que declarar? Diu, sí, diu el niño, diu, és català il·legal. No, miri, cadascú és d'on vol, tu no fotem, vull dir, a la sang no hi ha el passaport de cadascú, Si la sang portéssim el passaport, collons és que no es podrien fer transfusions de sang, collons, tio, no. Si cada cop que fan una transfusió t'has d'anar a canviar el DNI, amb la mandra que fot, que... Mira, per altres coses potser aniria bé, no sé, per aprendre idiomes, allò... Jo llançaria la merda de tots els cursos aquests que he fet del CCC, d'anglès, els cursos, la guitarra espanyola, tot, ho quedaria tot a mar, compraria 2 litres de sang d'un tio de Liverpool, me'ls quedaria de dret a la vena, saps? Vinga, sang de Liverpool, mica com els ciclistes, saben? Sang de Liverpool, how are you? My name is Peyu, and explain to the people today, now, in the plaça Major de Vic. Bé, ja sabeu tots què heu de fer a la via, avui no us ho tornaré a explicar. M'agrada molt la ruta que feu per arribar a Barcelona, podrits que aneu a passar pel Bruc per estalviar-vos l'autopista. Què heu fet aquí? Jo sempre dic que els catalans paguem poc d'autopistes. Hòstia, hauríem de pagar una mica més, Falta... No, hi ha moltes coses per arreglar. Hòstia, si paguéssim una mica més no quedarien aquelles màquines, els de Vertis, no anirien acomiadant gent per ficar màquines d'aquelles automàtiques a cobrar. No van bé aquelles màquines, allò no... Apretes tiquet i no surt a vegades, se'ls hi caben els papers aquells, saps? Allò que dius, hòstia, dius, mira, encara passes un dia a les 11 de la nit i se'ls hi apretes i no surt, dius, bueno, avui ha passat més gent del compte i se'ls hi han acabat, no passa res. Però a vegades jo passo a primera hora, a les 8 del matí, apretes tiquet i ja no surt, dius, hòstia, Vertis, no cardem, hòstia, no... Com aquests restaurants que vas dinar a la 1 del migdia, allò a primera hora, diu, jo macarrones, pues se m'han terminal. Com que se t'han terminal? Què havies preparat avui per dinar? 2 racions de macarrons, malparit. Collons, si només tens 2 racions de macarrons, no cardis el menú que hi ha macarrons. Hòstia, sí, van sobrar 2 plats de macarrons que se'ls cardin els cuiners. Pagar una mica més, saps? Que no va bé, allò de la targeta no s'hi arriba, allà al peatge, Que hi ha gent que van estirant el braç, n'hi ha que està obrint la porta i va... Vosaltres ho teniu més fàcil, però els que teniu un cotxe, a vegades has de baixar i anar a posar la targeta allà a mà perquè no hi arribes, que no... O cardes el cotxe massa lluny, collons, cardeu la màquina més a prop, jo què sé, O fes targetes imantades, saps, que tinguin imant, que allò... Saps com aquells tornavisos que tenen imant a la punta? Quan acaba un cargol l'acostes una mica i ja queda agafat a l'imant? Doncs el mateix, una targeta imantada que costessis una mica i ja s'agafés a la màquina, hòstia. Haurien de calcular molt bé la potència de l'imant, perquè el cotxe és de ferro, si cardes un imant molt mal parit, clar, cardaria tot el cotxe catacraqui, quedaria enganxat allà a la màquina, saps? I l'imant és molt mal parit perquè és conductor, mentre troba ferro va enganxant, cardaries un manyoc de cotxes allà al peatge de Martorell, 200 o 300 cotxes una sobre l'altra, va com una muntanya de ferro. Amb els alpinistes sí que els aniria bé que les muntanyes fossin de ferro, cardes uns imants a sota els peus i amiga, en una hora puges l'Everest, catacrac. Llavors s'hauria de mirar si l'imant travessa el gel, que no ho sé, no compto. Si travessés el gel dels esquimals, es cardaria un far de pescar, te'n vas allà al Pol Nord, cardes un forat a terra, llavors vas veient a veure quan passa una sardina, que es veu de seguida perquè el gel transparenta, i quan passa una sardina agafes un imant, el cardes per sobre el gel, la sardina s'agafa per sota perquè les sardines imanten molt, que porten molt ferro, llavors la vas conduint, saps? Saps com aquells jocs d'abans que amb un imant per sota la taula feies anar un cotxe? Doncs el fas arribar fins allà al forat aquell i ja podries treure la sardina. Mira, podries treure sardines i altres peixos més grossos. Mira, parlant de peixos grossos, aquesta pobra gent de Vertis només van fer 600 milions d'euros nets de benefici l'any passat. En fi, doncs res, que molt bona diada, que vagi molt bé, visca Catalunya! Lliure!